aprofitant que està el curs d'estiu del Partit Popular i que va vindre la senyora Cospedal, pues estem aquí per a protestar per l'ERE de Radio Televisió Valenciana. Ara l'objecte pues, de mantenir la lluita fins a que se resolga per part dels tribunals i consiga la nulitat del mateix. La Comunitat Valenciana no és un exemple de la salida de la crisi, com se pot veure. Ahir mateix estic participant en l'expedient de regulació d'empleu del Palau de les Arts i allà és la mateixa qüestió. Tot el personal treballador se va al carrer, se queden els tècnics i la gent que han ficat ahir dins. Així en València, a més, està creixent el paro, que és l'única comunitat que el mes d'agost el paro ha crescut, i són declaracions per al seu món particular i meravellós. En aquest moment estem a l'espera del juí que se té que fer en el Tribunal Superior de Justícia. El que passa és que tenim clar que siga qual siga la sentència, així no s'acabarà. Hi haurà recurs, pues, esperem que sigui per part de l'empresa, que ens doni la raó de la nulitat. I si no, pues, serà un recurs nostre, i l'assumpte pues, encara té un recorregut de més d'un any i mig, desgraciadament.